De les 10 i avui s'ha inaugurat oficialment al Museu Nacional d'Art de Catalunya la mostra amb les 20 obres mestres de la col·lecció Antonio Gallardo Ballar que van ser donades al centre. Pertanyen a 17 conjunts que daten des del segle XII al segle XVI. Quines peces destaca, Jordi? Bona nit. Bona nit. Aquí es poden veure des de pintures murals romàniques a també taules gòtiques d'autors com, per exemple, Pere Serra, Lluís Borrassau, també Bernat Martorell. L'autor, el que ha donat aquestes obres, ha estat Antonio Gallardo Ballart. Ell és president del grup farmacèutic Almirall, ha assistit en aquest acte aquí al Museu Nacional, però no ha volgut fer declaracions als mitjans de comunicació. L'exposició s'inaugura avui oficialment, demà es podrà veure al públic i es podrà veure fins al dia 3 de juliol. Després es podran aquestes obres disseminar per les diverses àrees del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Precisament els responsables del museu afirmen que el valor d'aquestes obres arriba als 4 milions d'euros, però tant el seu valor patrimonial com el seu valor artístic és incalculable. És l'ingrés més important d'art medieval, fins i tot dels últims 30 anys o més, perquè des dels anys 80 que no hi havia un ingrés tan significatiu. Per tant, això és... Vaja, no ens ho podíem ni imaginar, no? I és una gran notícia i, a més, ens millora molt, però molt, les col·leccions, sobretot de la pintura gòtica.